Jaume Arnella, digue'm el teu nom complet. Home, jo em dic Jaume Arnella París. París. Aquesta és la cosa. De sempre, eh? Molt bé. Fem primer les dades, diguéssim, personals, una miqueta de fitxa, edat i lloc de procedència. Vaig néixer el 43, al maig, el dia 5. I què més? I poca cosa més. Vaig néixer a Sant Martí de Provençals, que ja, quan ja estava annexionat a Barcelona. I després vaig anar a viure al Guinardó i ja hi vaig viure ja fins... Bueno. Explica'm una mica la família. Quina era la composició, diguem-ne, quants membres éreu? Era una família molt divertida perquè nosaltres som 11 germans i llavors és una experiència fantàstica. Perquè amb 11 sempre n'hi ha un que plora i sempre n'hi ha un que riu i va tombant i no passa res. Ja ho saps, que has de plorar i que has de riure i ningú posa el crit al cel. I això està bé, que t'ho muntes, que vas al carrer, que jugues, que t'esbaralles, que... Està molt bé. Jo trobo que és una experiència fantàstica. No és que tingui commiseració dels que són fills únics, però vull dir, jo estic content d'haver sigut de família nombrosa, d'aquest així. El que no sé, el que si ho expliquessin els meus pares, que els cel siguin, que ja no hi són, però vull dir, llavors ells sí que no ho entenc, que perquè era un tute, però bé, és el que hi ha, és el que hi ha. Dels 11 germans, quina posició? Jo sóc el segon. Sí, i això és fàcil. Els pares es van conèixer quan la guerra, es va acabar la guerra, es van casar, van tenir el primer fill amb un germà gran i al cap de 2 anys el segon. I després van fer cada 2 anys, menys els que eren oginos, que llavors són més o menys de pena. I a l'hora d'estudiar... A l'hora d'estudiar, doncs vaig començar de petit amb una escola del Guinardó, amb una coseta, i després vaig anar als Maristes. I després ja vaig anar al seminari. I ja està, i després ja vaig marxar. Ja es van acabar per mi els estudis. Uh-huh. En aquest entretemps vaig fer uns estudis de música al conservatori. I de guitarra, particulars amb el Graciano Tarragó. Jo als 15 anys vaig tenir em van fer reposar 40 dies i 40 nits perquè tenia problemes de pulmó i llavors, com que no havia de fer res, doncs tocava unes 8 o 10 hores la guitarra i llavors vivia molt a prop del Graciano Tarragó, el concertista Tarragó, el pare de la Renata Tarragó, que era professor tant del Bruc, de l'escola municipal, com del Liceu. I llavors bueno, vaig anar a classe amb ell i bueno, vaig fer una avançada, perquè 8 hores cada dia durant 40 dies. O sigui, vaig fer, en 40 dies vaig fer dos cursos llargs. I llavors això doncs, va ser una injecció molt gran als 15 anys, diguéssim. 15 anys i mig o 16. Bueno. Suposo que hi havia bona predisposició, no? Perquè estar 40 dies... Sí. Hi havia força esponja, no? Que es diu ara. Que es... Home, esclar, era una cosa que a mi m'encantava. Bueno, jo he estat sempre el meu, jo no entenc, o sigui, jo tinc uns... Cadascú té el cervell, no sé, fet d'alguna manera. Jo tinc unes... com uns forats de gruyer o de emmental, diguéssim, per unes coses, i els he tingut sempre. Ara, amb l'edat, els hi tinc més grossos i amb més coses, però hi havia coses que em relliscaven, que ja me les podien explicar, que jo no les entenia. Suposo que perquè no les volia entendre, perquè jo passava. Ara, la cosa de música i la cosa d'oralitat, això, bueno, a mi m'encantava, i sempre ha estat així. I llavors, ara ja no sé per què ho deia, això. Bueno. Les classes que t'agradaven. Ah, sí. D'acord. Llavors els estudis, diguéssim, l'etapa d'estudiar va acabar aquí? O... Sí, sí. Sí, bàsicament. Quina edat, sí. Més o menys? Bueno, home, això devia ser els 24.
cosa així, sí. I quines feines ha desenvolupat al llarg de la vida? Hi ha hagut alguna altra feina, un ofici? Feines que he fet a part d'això de la música, no sempre ha estat al voltant de la música. Menys algun temps que vaig fer de transportista, perquè teníem una furgoneta amb els sapastres que vam comprar i jo era l'únic que vivia d'això, els altres tots tenien alguna altra feineta, i llavors, com que no donava de si la cosa, doncs jo em llogava de transportista una mica. I però això va durar poc temps, diguéssim, potser un parell d'anys, i això va donar lloc també a, entre altres coses, jo transportava unes motos a les carreres. En deien abans subida en cuesta. Era unes, o sigui, es feia el Montseny, es feia la Rabassada, es feia a Sant Bartomeu del Grau, i llavors jo anava a les 6 del matí, anava al taller i em carregaven a la furgoneta dues o tres motos i jo les portava cap a puesto, allà les descarregava, les baixaven, feien la carrera, i jo les tornava a carregar i, després de dinar ja les descarregàvem al taller. I això va fer que, tu no sé si heu estat mai en unes carreres de motos, hi ha una olor de gasolina que et va entrant i et puja al cap. I al final vaig dir, jo vull una moto, deixeu-me una moto. I me la van deixar. Més, jo ja he anat sempre amb moto. Llavors em van preparar la meva moto i vaig fer algunes carreretes. Jo vaig córrer, per exemple, al Jarama. Al Jarama l'he corregut. I després hi havia a Tarragona, a Alzira i Sant Bartomeu del Grau, hi he fet també. Però era tan car que no, jo no podia fer una cosa així. I ja està, jo vaig deixar estar, que ja està bé. No era bo, no era bo, però disfrutava, perquè tot això és una cosa de bojos. Bé. Tornem, tot això era una cosa de bojos, com tota la cosa aquesta dels esports, que no es pot aguantar això. I va durar un temps. Això era respecte a que havia tingut alguns altres oficis respecte a part de la música o als seus... El començament va ser, però, treballar a l'Hogar del Libro, que a l'any 63, no, el 64, hauria de ser el 64, sí, ens vam trobar quatre i vam crear el grup Telstar 33, perquè el grup es va fer l'any abans, el 33, per això es diu 33, i vam decidir fer cançoners, i d'aquests quatre jo era el tècnic musical. I llavors, doncs, hi havia un fill de l'Hogar del Libro, que era el mànager, l'Àngel Fàbregas, que és un personatge que crec que se n'hauria de parlar bastant a fons, perquè és un personatge que és culpable de la dinamització cultural d'aquella època bastant considerable. Després hi havia l'Arseni Sallent, que era de... venia de les, estava a l'escoltisme, però vull dir que era un gestor. Després hi havia Miquel Reventós, que sabia molta cosa de llenguatge, de gramàtica, corrector i coses així, i jo que hi entenia de música. I aquests quatre vam decidir fer l'equip dels 33 i començar a editar cançoners, perquè a nosaltres ens interessava que la gent cantés, perquè veníem d'una tradició que la gent cantava una mica, però que la volíem eixamplar. Aviam si m'explico. Mira, aquí hi ha uns cançoners que són cançons de tramuntana. Plantem cantant. Aquest tenia una etapa, però ara ja no ha arribat aquí, perquè és de la Joc del 59. I cançons a flor de Javi. La Joc és Joventut Obrera Catòlica. Joc. I aquest també. Aquest no sé si és també Flor de Llavi. És finals dels 50, començaments dels 60. I aquests cançoners eren els cançoners que tenia la gent. I el que es cantava.
Llavors nosaltres vam voler, i això estava una mica aturat l'any 64, i llavors vam dir, doncs, nosaltres vam començar amb l'UL, que té el mateix format, el format per entrar a la motxilla, i llavors amb unes cançons que per una banda fossin, seguissin la tradició aquesta, i per una altra que fossin més modernes. De posar-hi, hi havia sempre l'apartat de cançons d'ara, i es va aconseguir. Va ser un, bueno, jo diria un excitàs. D'aquest cançoner no sé si se'n van vendre 60.000. És molt, moltes edicions, moltes. I després aquest es va fer només la lletra. I de seguida vam veure que s'hi havia de posar la música, perquè tots els països civilitzats hi posaven música. I nosaltres hi vam posar música, però a diferència dels països civilitzats, nosaltres, aquí, la gent no sabia música. I per això llavors vam dir, doncs, recolzem els cançoners amb uns discos perquè la gent pugui aprendre les cançons i les canti. I així va anar la cosa. En aquesta primera etapa de cançoners, aquí, bueno, ja he dit que era de la JOC, és el moviment de les esglésies. Aquí això s'ha de posar en el context històric de finals dels 50, que era impossible fer res, però absolutament res, perquè hi havia una dictadura que ho prohibia. Només deixaven fer alguna coseta a les parròquies, a les esglésies. O si no, aviam, si tu volies anar de vacances o així, tu havies d'anar o al Frente de Juventudes, a la OJA, o bé alguna parròquia que tingués, o bé, i dintre de la parròquia hi havia l'escoltisme, i després van néixer en aquella època també la cosa de les colònies i els moviments juvenils infantils. Qui remenava les cireres al darrere d'aquests cançoners, hi havia un personatge que era mossèn Batlle. Mossèn Batlle era un capellà que remenava molt per Europa, dominava molt l'alemany i cantaven moltes cançons alemanyes, tiroleses, del centre d'Europa, i això ell ho va anar traduint. I aquests cançoners n'estan plens d'això. Més jove que mossèn Batlle hi havia també mossèn Baldelló. Mossèn Baldelló, que després va estar al centre de... Ja no sé, la cosa de noms em costa, eh? Allí al carrer Egipcíaques és el centre de... No me'n recordo, d'investigacions científiques, centre d'investigacions científiques. I aquí hi havia capellans al davant, perquè quan la guerra van suprimir tots els altres. El mestre Tomàs, mossèn Baldelló, li donava alguna feineta, però, esclar, estaven apartats aquests. Mossèn Batlle, que era dels que havia promogut aquests cançoners o que es cantés a la manera europea, perquè a Europa hi ha hagut més tradició que aquí de cantar, doncs llavors estava també amb l'escoltisme. I llavors els escoltes cantaven totes aquestes cançons, però hi ha una mica menys, perquè tenien els seus propis canals, tenien unes publicacions que es deien els fulls de la DDE, perquè l'escoltisme estava a la DDE, Delegació Diocesana d'Escoltisme, i estava en el carrer Llúria 7, número 7, que tot l'immoble era del bisbat. I allò... és la pertinença aquesta, la cosa difícil de separar entre l'església i... Bé, però és el que hi havia. Això ho hem
d'entendre com un primer ofici relacionat amb la música, doncs, la primera vinculació. Sí, és clar, sí. Clar, però és que d'aquí ja no he parat, diguéssim. Bueno, sí, hi ha, perquè hi ha dues etapes. Una, la dels cançoners, diguéssim, o la feina que pots fer darrere una taula, i una altra és la de pujar als escenaris. Dintre de la música són, hi ha aquests dos, bàsicament. I després hi ha una tercera que és una barreja de les dues, que és la de fer d'animació cultural, forçant, que he portat també aquí uns cançoners que hi ha, amb les cançons tradicionals, doncs buscar que la gent se les senti seves. I aquí després ja, si en cas, ja explicaré més endavant algunes experiències que n'estic molt content. Ara anem fent, però, la cosa històrica, així el recorregut. No sé si queda més o menys clar que... hi havia un altre, un que no l'he portat aquí. Hi havia un cançoner que es deia Cançons pel Poble, que portaven també capellans, però em sembla que eren caputxins, em sembla. Però vull dir que hi havia gent de diferents coses. Hi havia un tal Apa i Aga, que són... que no sé qui hi ha darrere. Que van fer moltes traduccions, i moltes adaptacions que la gent cantava, i pel plaer de cantar. Hi havia cançons de Schubert, o de Schumann, uns trossos que després resulta que els sents cantar als escolans de Montserrat, diu, ostres, està bé, però els escolans de Montserrat ho fan amb el piano, que hi ha el frare tocant, però vull dir, nosaltres ho cantàvem així, anant d'excursió. Hi ha leads del Schumann. Sí. Tipus com la Rosa de Bardissa o coses així n'hi havia forces. Quin és el primer contacte amb el món festiu, la cultura tradicional? Després de pujar a l'escenari, o sigui, explico abans, primer, el contacte meu amb el món festiu ve a partir del grup de folk o de les hores. Jo estava treballant a l'Hogar del Libro fent cançoners i jo rebia cançons de tot el món i anava seleccionant més o menys les cançons que m'agradaven i les passava a traductors que les traduïen i llavors en fèiem cançoners i en fèiem discos. I llavors un bon dia, això devia ser l'any 66, potser, o 60, sí, 66, va venir un incipient grup de folk i va dir, volem fer un cançoner. Dic, ah, molt bé. I llavors, doncs aquí és el que fem. I llavors es tractava de fer el folk song, que és un cançoner que també que s'ha escampat força. Llavors vam entrar bastant en contacte, hi havia allà, sobretot, hi havia l'Albert Batista, hi havia el Jordi Batista, que va fer tota la cosa de grafisme, hi havia el Ramon Casajoana, el Jordi Pujol, el Pau Riba i el Josep Maria Camarassa. Em sembla que no... Potser hi havia el Joan Baixes, el titellaire, estava per aquí també. Em sembla que havien fet una actuació, el com així, més o menys... hi havia el Xesco Boix. I llavors, a partir d'aquí, jo em vaig lligar amb ells. Vaig dir, estan molt bé aquestes cançons, però jo hi trobava a faltar més cançons tradicionals catalanes. Van estar d'acord, jo tenia material d'allò, i vaig dir, doncs, vale. I ens vam posar molt fàcilment d'acord i em vaig apuntar a cantar. Dic, home, jo tinc unes quantes cançons amb el Soler Migó i així, doncs vine, i ja està. I em sembla que va ser en el segon bolo, diguéssim, ja hi vaig anar. Llavors, per mi va ser un canvi bastant gran el fer cançons per ensenyar a la gent perquè les cantessin per anar d'excursió així o pujar a dalt d'un escenari. És una altra cosa. Tu has de fer un canvi, no sé com dir-ho.
No només amb la cançó tradicional, que la cançó tradicional no ha estat pensada per fer dalt d'un escenari, ha estat pensada per fer, no sé, en els mitjans habituals on es mogui la gent, però no dalt d'un escenari. I dalt d'un escenari tu has de dir-les d'una manera diferent, o més que tu, tenir una mentalitat diferent. Llavors, com que nosaltres érem molt joves i teníem molta energia i molta empenta, es va crear una mena de remolí energètic que es va escampar per tot el país. I a diferència de ni per bé ni per mal, els 16 jutges els anava a veure tothom, però hi havia una actitud més passiva, més de rebre. Nosaltres, les nostres actuacions en dèiem festivals. Era una festa i realment és el que intentàvem. Llavors, hi anàvem amb una sabata i una espardenya, però amb una marxa, que és clar, la gent veia allò i diu, ostres, si aquests ho fan, també ho podem fer nosaltres. I així van sortir a molts i molts pobles un o dos grups de folk. Potser a Vilanova van ser dos, no ho sé. A Vilafranca segur. A Vilanova serien tres. Bueno, doncs, que gent que cantava, per una banda, el nostre repertori, el repertori del grup de folk de Barcelona, per una altra, cantava cançons que, del seu entorn o del seu poble, i per una altra, cançons que s'inventaven ells. O sigui, que eren, era un niu de creació, això, a tot arreu. Això no havia passat mai. Això a nosaltres ens ha passat a molts llocs. O sigui, aviam, en moltes ocasions, en moltes situacions. Tu vens d'una dictadura que no es pot fer res. Doncs res és zero. I si has de fer alguna cosa, t'ho has d'inventar. No tens uns patrons previs. I llavors això és el que vam fer. La cançó d'animació ens la vam inventar aquí. Qui havia fet cançó d'animació? Ningú. El Xesco va veure el Pete Seeger quan va anar als Estats Units, però bueno, jo no l'havia vist, però ens ho muntàvem. Diu, escolta, aquí s'ha d'animar aquesta gent. I l'animació infantil se la va inventar el Xesco Boix i el Jordi Roura. Perquè a Espanya no hi ha animació infantil. No els hi entra al cap, no, és una cosa que no s'ha fet mai. I aquí sí. I es va inventar sobre la marxa. Perquè, ostres, aquí què fem? Fem unes coses divertides amb els nanos, vale, pam, i aquesta feina creativa és fantàstica. I això ho vam fer tant el Xesco Boix com el Jordi Roura. El Jordi Roura a vegades no se li dona prou importància i és un tio fantàstic. Que tot em va de bo i bé. Això per això ho deia, per la cosa de creativitat. Aquesta creativitat que en uns moments determinats, és clar, tu estàs... tu has anat a recitals de 16 jutges, o has anat a balls, sentir cantar una orquestra, però... I llavors nosaltres pujàvem a dalt de l'escenari i inventàvem coses, inventàvem... Era com un, digue-li, un happening, coses que no havíem, a partir de no sé què, a partir de... Esclar, diu que no s'inventa res, que tot es transforma, però no ho sé això, saps? Però jo és de les coses que m'ha agradat a la meva vida d'haver-t'ho inventat gairebé tot, per bé i per mal, perquè a vegades resulta que t'inventes coses que ja l'has inventat algú altre i potser tu les hauries d'estudiar una mica millor, però bé. És el que s'ha fet. La pujada als escenaris i el grup de folk, és a dir, és més un accident positiu que no pas una cosa intencionada de oi, hem vist això al Pete Seeger o el que sigui que deies. No, no. És una cosa que surt perquè surt. Exacte. I això s'ha d'entendre, tenim 20 anys, 20, 25 anys. Jo era sempre, jo era el iaio, jo era el més gran, jo tenia 25 anys. I llavors... venia a vegades algun pare fins i tot i escolti, si vostè hi va, sí que jo deixo venir la meva filla a cantar,
perquè és que només té 16 anys, diu, ostres, i jo dic, escolti, però bueno, és el que hi havia també. Suposo que has parlat del Xesco i del Pritzker. Alguna influència havíeu tingut com a grup de folk de tot el moviment folk americà? És clar que hi va haver Fins a quin una punt, no? influència del folk americà. Tu has de pensar que quan torna el Chesco Boix d'Amèrica, ell torna amb unes imatges, però torna amb unes cançons que de seguida tradueix. I va ser això l'any 66. I les tradueix, i com que ell estava a la universitat, ell i el Jordi Batista, l'Albert Batista, aquestes cançons, com el No serem mogut i el Vull ser lliure, ja les estrena tallant la Diagonal, fent cantar a la gent aquestes cançons quan a les protestes es talla la Diagonal. I, bueno, la Diagonal no s'havia tallat mai. I llavors, bueno, aquí... I, és clar, i a l'hora de cantar aquestes cançons a dalt de l'escenari, és clar, això s'inflamava. No eren cançons de lluny, eren cançons que la gent aquí tenia una necessitat i una d'això, doncs, de llibertat i de vèncer. Perquè quina era la percepció que teníeu a finals dels 60 i començaments dels 70, aquesta època de l'estat en què trobava la música i cultura popular tradicional? Home, la música tradicional, no ho sé. Estava, per mi, no sé què dir-ne, com amagada. No, no, no existia massa. Jo hi havia Flabiolaires, potser jo havia vist en Jaumet de Sant Hilari tocant el flabiol, però era una cosa com molt residual. Llavors, jo potser estic exagerant, hi havia a finals dels 60 i principis dels 70, per exemple, hi havia, amb la Cosa de Gralles, hi havia la Festa Major de Vilafranca, que era l'únic lloc on s'ajuntaven tots els grallers. I tots eren sis. No n'hi havia més. I hi havia els del Vendrell, bueno, el Carbassó, ara ja no recordo els noms. I va ser arrel d'això, era el concert de l'endemà de Sant Fèlix o una cosa així, el concert de Gralles, que sempre a Vilafranca, això se li ha de reconèixer, va tenir bueno, la cosa de continuar-la i de fer-la. I es va fer, i llavors, estant allà amb gent de Vilanova i gent de Vilafranca i jo, que vam dir, això no pot ser, això no pot ser, que aquí hem de fer alguna cosa perquè aquesta gent és molt gran i això s'acabarà. I si féssim gralles? Perquè no es trobaven, no es trobaven gralles. Havies d'anar a buscar alguna cosa o alguna dolçaina a València, i hi havia unes dolçaines que eren tipus souvenir, que no sonaven, que havies, bueno, havies de fer unes coses i uns tudells infumables. I llavors va ser quan els Orriols and Company van dir, doncs, ja farem nosaltres les gralles. Dic, bueno, però llavors es necessita fer un repertori que la gent sàpiga per poder tocar aquest instrument. I llavors vam dir, doncs, bueno, doncs anem a fer... I per què no fem una revista que sigui la revista Gralla? I qui vulgui, doncs, que sàpiga que aquí dintre hi anirà sortint repertori, hi anirà sortint... I així es va fer. I així es va fer. O sigui, però a partir... Perquè vam veure que allò s'acabava, que hi havia per pocs anys més. O sigui que algú hi havia. Després hem connectat amb tant per aquí per la Plana de Vic amb els Roviretes, que tocava el flabiol, però esclar, era un personatge, no, no, no és massa sovint. Hi ha el Paret Blanc cap a Beget, també
i hi havia Alfonso de Llorona, que tocava l'acordeó, però eren pocs, la música tradicional. Diuen que després de la guerra, de seguida, va pujar el nivell, o sigui, gent que havia deixat els instruments tradicionals, els havia deixat abans de la guerra, perquè les orquestres se'ls havien menjat, i ja no hi havia balls de gralles ni res. Doncs després de la guerra, a partir de la fam, i de que no hi havia ni un duro, la gent traia la gralla i el llogaven. I després, quan hi va haver diners, es va acabar una altra vegada la gralla i va tornar a venir l'orquestra. Fins que es van trobar també uns llocs de caldo de cultiu per la música grallera, diguéssim. I a banda de la música, la cultura popular tradicional, sense agafar l'entorn de la música, en quin estat es trobava? No ho sé, això. Això deu dependre molt, no ho sé, no ho sé. Que és... Perquè hi ha coses que s'han fet sempre, però la dansa de la mort potser es va fer sempre, no? El Carnaval de Vilanova s'ha fet sempre, no? Potser, no sé si hi ha hagut algun any que s'ha separat, o potser no, és igual, no ve de... Hi ha coses que s'han fet sempre, però com a cos, no tenia cos. No tenia referents al costat per dir, això, estem vius. Perquè hi havia aquesta prohibició molt forta que ens queia a sobre. Bueno, em sembla a mi, no ho sé. I a partir d'aquí, als anys 70, mitjans dels 70, amb la mort del dictador i tot plegat, ve com una revitalització, no? Que ja havia donat uns... Bueno, esclar, perquè a mesura que la gent diu, escolta tu, ja n'estem fent els nassos, i a mesura que la gent perd la por. La por sempre és molt important, jugar amb la por, de si tenir-la, si no tenir-la, si aquí, si allà. I a mesura que la gent perd la por i surt al carrer i s'ajunta, és quan comença a venir color, surt el negre i el gris i ve el color. Aquí és un altre element, per mi important, de creació. Estem a dalt de l'escenari cantant cançons populars que trobàvem de l'Amades o així, i comença a venir gent, associacions de veïns o de gent del poble, que diuen, escolta tu, diguem-nos, quines cançons es cantava aquí per Sant Pere i per Sant Pau, i quins balls es ballaven per Carnestoltes, o ens comencen a demanar a nosaltres. I llavors, això, jo vaig començar a recollir cançons per això, perquè me les demanava la gent. No per un convenciment teòric o estudiós, sinó perquè la gent ens demanava. I llavors, doncs, escolta, doncs mira, hem trobat aquestes cançons i ja està. I anàvem, i fèiem fotocòpies de l'Amades, també, i llavors anàvem als pobles i buscàvem gent que ens cantés, els gravàvem, demanàvem ajudes i ens deien que no, i llavors ens ho gravàvem amb els cassets més baratos que hi havia, que són els que podíem comprar i que ara actualment estan podrits. Jo en tinc molts de podrits a dalt. És el que hi ha. És el que hi ha. Llavors també la gent diu, escolta, el carrer és nostre. Diu, necessitem fer una mica de festa. No fem festa nostra des d'abans de la guerra. I ja no hi érem. No sabem què és el que es feia. I aquí va ser quan la faràndula es va inventar la cercavila. Les cercaviles amb xanques, amb gralles, amb sols solets, i aquí hi ha, bueno, comedians i tots plegats. Era, bueno, jo trobo que està molt bé això. Els grups de veïns no tenien cap local, perquè tots els locals eren del moviment. I llavors, doncs, la festa s'havia de fer al carrer, i és on es va fer.
I llavors aquí es van agafar també tots els elements festius de carrer. O sigui, i es van potenciar. Després va venir una altra època posterior en què hi va haver gent, doncs, sobretot de Barcelona, que van dir, doncs, escolta, agafem tot del bestiari i llavors inflem-lo i que sigui una macro... Però això és una altra cosa, sembla. Això és un altre moment, més tard. D'aquests anys, hi va haver alguna cosa que creguis que es va fer especialment bé i alguna cosa que es va fer especialment malament? Ara amb la perspectiva que donen els anys. No ho sé. El que es va fer bé és això que he dit d'aquestes ganes de fer coses i de reafirmar-se partint de la base, des de les associacions de... digue-li de veïns o associacions, que és una societat molt associativa aquesta nostra. I llavors potser el que es va fer malament és que no ens vam saber potser coordinar prou amb els savis i estudiosos. Els savis i estudiosos són una gent que té el cap molt clar i que veu una sèrie de coses i que podia haver ajudat, i crec que havia d'haver ajudat més del que ens va ajudar, i potser nosaltres els havíem d'haver demanat amb més bones paraules o intencions que ens ajudessin amb aquesta cosa. I després, o sigui, hi ha tres elements que si s'ajunten la cosa funciona. La faràndula, els estudiosos i els gestors. Si aquests tres s'ajunten, va rodat tot. I si estan ben ajuntats, si un gestor diu, escolta, voldria una festa sobre aquest castell o sobre aquest poble aquí, aval. Ve l'estudiós i diu, mira, aquí aquest poble, el que havia passat amb aquest castell és això, això i això altre. I ve llavors el de la faràndula, cap problema, jo faig per una banda un romanço, per una altra una representació teatral o una òpera, i per una altra una dansa de tots, i faig uns quants bitxos o bèsties que surtin per aquí. I llavors això, si es fa, la gent diu, això és nostre. I aquesta és la gran cosa de la música tradicional i de tota la cultura popular. Quan la gent diu, això és de casa, això és nostre. I aquí m'arriba no només pels ulls i per les orelles, sinó que m'arriba directe pel diafragma. Bueno, això era per la cosa que havia anat bé i les coses que no havien anat tant. Jo crec que haguessin anat molt millor si s'hagués pogut arreglar aquesta cosa. Després hi va haver, van venir els ajuntaments democràtics, i aquí també és un altre pas. És un altre pas que en molts llocs, es va dir a la gent que s'havia mogut, diu, vale, molt bé, ara ja ha anat bé, però ara ja estem nosaltres al d'allò, ara aneu vosaltres a casa. I van enviar pràcticament a tota la gent a casa, perquè ja tenien ells els seus gestors que feien. I llavors es van trobar que al cap de poc la gent no sortia de casa, quan ells els havien enviat a casa. I llavors anaven fent coses i la gent no sortia de casa, perquè van treure el ble i, esclar, no hi havia xispa. Bueno. Què representen aquests fets, com l'arribada de l'Ajuntament Democràtic, hi ha primeres eleccions autonòmiques, restitució a la Generalitat, tot això afecta d'alguna manera el món de la cultura popular tradicional com un festiu? Home, esclar, sí, clar, sí. Perquè a mesura que entren els... jo potser és que tinc un interès, dic una visió una mica pessimista dels polítics, però
Quan un polític puja, molt fàcilment el que li interessa més és que el tornin a votar amb ell i el seu partit que representa. I llavors, si fa coses de cultura popular, a vegades és doncs, que l'ajudin amb ell, mirant-se més amb ell que no pas mirant pròpiament el fet cultural que hi ha allà. No ho sé. O sigui, tu vas detectar una certa desmobilització a l'arribar als ajuntaments democràtics, tu vas detectar que hi va haver una certa desmobilització del que era sí. La gent al carrer, la moguda tant de la música com de la festa. Home, i tant, sí, sí, i molts. Aviam, és que jo havia contactat, jo m'he descuidat aquí de parlar d'Enllaç. Enllaç era una associació que va sortir potser a començaments dels 70, que buscava actuacions per uns quants grups. Bàsicament hi havia tota la faràndula que ens movíem, i llavors és una gent que va fer una feina fantàstica. Anar poble per poble, ells anaven a Ulldecona o a la Sénia, i si estaven allà un dia o dos dies, i buscaven aquí qui es mou. Molt bé. Tu què vols fer aquí? Ah, doncs, si tu ets de la Sénia, sàpigues que el poble del costat, a Ulldecona, hi ha fulano i sotano, amb aquesta adreça i aquest telèfon, aviam si us poseu d'acord. Que voleu que us portem gent a actuar, per cantar, per fer el que sigui, nosaltres us donem telèfons i adreces, o ens ho dieu i nosaltres us els portem. I així es van crear una xarxa fantàstica. Aquesta gent, d'alguna manera, et van contactar, et van fer conèixer amb la gent que es movia dels pobles. I molta d'aquesta gent lluitava i feia les coses a pesar de l'Ajuntament que hi havia, perquè l'Ajuntament normalment li posava pals a les rodes. Però eren, bueno, gent que tiraven endavant, es van anar coneixent entre ells, i llavors, quan van venir els ajuntaments democràtics, n'hi va haver alguns d'aquests que van entrar als ajuntaments i després van canviar una mica. I d'altres que se'n van anar a casa. I llavors tu anaves a cantar i venien aquells i dius, collons, Jaume, tu, què hem de fer aquí, tu? I ho notaves, ho veies una mica, això. Amb la cosa de... així... amb la cosa general de cultura popular, clar, suposo que n'hi devia haver més, perquè abans no hi havia res. I llavors un ajuntament pot fer, fa coses. L'únic és que també la manera... Ara, aquí sembla que digui que tothom va fer igual, i no és cert, perquè hi va haver ajuntaments que ho van fer molt bé, diguéssim. Però hi ha aquesta cosa així, a mi ja m'està bé deixar-ho així, de dir... No ho sé... Quines són les vivències, les experiències, diguéssim, les realitzacions més destacades relacionades amb el meu festival, la cultura popular, el que vau, tant com vau viure i vau intervenir directament? El que ara diuen els highlights, no? No ho sé. Quines... Ja a l'època de Romancer, que està bé, que l'època de Romancer, col·laborant amb altra gent, jo feia un romanço, explicava unes coses, i llavors hi havia uns altres que feien músiques i feien balls, danses i el que sigui. I ara... Sí? Aquí estava ja, sí, bueno, jo pels anys, jo, quan es va morir Franco, jo estava a Cornudella de Montsant. I... Sí, doncs, quan es va morir Franco, jo estava a Cornudella de Montsant. I jo me'n recordo que estava intentant, remenava com podia la gralla i m'hi marejava. Però, per exemple, el dia que es va morir, jo vaig sortir al balcó de casa, vaig a les 12 de la nit, o quan vaig a pigar, així, bueno, no sé si eren les 12 o les 10, era fosquíssim i fotia fred,
i vaig tocar la gralla i fins quedar ben marejat, perquè tenia un tudell, era, no tenia una gralla, tenia una dolçaina valenciana, i amb un tudell primíssim, però vaig tocar allà. Doncs resulta que... Què vau tocar? Quina peça vau tocar, recordeu? No me'n recordo. No. No me'n recordo. I llavors, a Cornudella, aquell mateix cap d'any, hi va haver uns joves que es van empitomar i que llavors es van, van voler fer una torre. És a dir, van fer dos pisos, un tot així i a sobre uns altres. Jo els vaig veure i dic, escolta, ja està bé si voleu fer això, però si voleu fer més... jo he estat per llocs, per places castelleres i coneixo gent de Vilafranca que poden venir aquí i diu, vale. I llavors vaig avisar algú de Vilafranca, que el Pep Miralles, que va venir allà i els hi va dir, mira, per pujar s'ha de fer això, això i això. Hi ha d'haver una faixa i llavors s'ha de... I els hi va dir quatre coses i bueno, i es van engrescar. I llavors jo vaig agafar uns quants i llavors vam agafar gralles i vam fer el grup de grallers. I llavors ja teníem grallers i castellers, i així es va sortir els Farivalls de Cornudella, que van durar 10 anys i després es van desfer, i ara han tornat a sortir, ara, perquè, bueno, perquè tenir una colla castellera en un poble que no arribaven a 1.000 habitants és una mena de miracle, i però és una alegria tan gran. O sigui, és que el dia que no venia, diu, no, avui no poden venir los pizarros, no poden venir. Diu, doncs no es pot ensejar, perquè hi havíem de ser tots, si no hi érem tots, no es podia ensejar. Volia parlar d'una cosa que són els fulls del concili. Els fulls del concili és una cosa que fantàstica. Per mi, que es va fer quan hi va haver el Concili Vaticà II. Quan hi va haver el Concili Vaticà II, llavors, això ja no sé quin any era, començaments dels 60, em sembla. 63. Sí. I llavors la gent no es creia el que deien els diaris. I la gent, de missa, volia saber què deien el Concili. I va dir, doncs, com que no ens en fiem del que diuen els diaris, nosaltres farem una xarxa i farem uns fulls diaris i els distribuirem per una gent. Hi havia uns tios que anaven, sortia cada dia al vespre, ciclostilats, i uns tios amb moto feien tota l'àrea metropolitana. Cada dia. Això vol dir que hi ha una societat que té ganes de respirar, té ganes de pensar i que no es refia, o bé, o que desconfia totalment dels diaris públics. Aquesta xarxa estava bàsicament entorn de les esglésies, com hem dit abans, que és l'únic lloc que es podia fer. I d'aquesta xarxa també en surten els grups de joves. Els grups de joves són uns grups fantàstics que hi ha a cada barri o a cada parròquia i que no són masses. Són 30, 40, 50, un centenar molt màxim. I que són autogestionaris. Aquests grups fan cinefòrum. Porten les seves pel·lícules i les comenten. Fan teatre fòrum, cançó fòrum, i és a dir, que comenten cada cosa que fan, i llavors, jo poso com a exemple, hi havia un grup de joves a Sant Medí, un grup de joves a Sants i un grup de joves a Hostafrancs. Són barris al costat un de l'altre. Doncs aquests grups de joves van mantenir la nova cançó durant molts anys, perquè
Si tu anaves a cantar a Sant Medí, no venien els dos de francs, ni els de Sants. Ja vindran. I aquests 50 o 100 muntaven aquestes coses, que a vegades venia més gent del barri. I això va anar molt i molt bé. I llavors això va durar fins que hi va haver algú de la nova cançó que va dir: jo necessito més diners. I aquests grups no els podien pagar. I llavors van venir els camps d'esports i els poliesportius. I llavors hi va haver una coseta així. A mi em sembla que és... a mi em fa molta gràcia això, perquè és que jo he conegut quantitat de joves així, i he anat i llavors llegien un llibre i el comentaven entre tots. Vull dir que és fantàstic, és una manera de créixer com a societat, com a grup, molt bé. I després això, jo crec que les arrels d'això ve dels fulls del Concili, d'aquesta mentalitat de dir: no ens en fiem del que diuen, volem una cosa pròpia. I llavors ens fiem d'unes persones que escriguin cada dia, i llavors ja farem la xarxa per distribuir-ho. Que és molt laboriós, això, però es va fer. Bueno, aquesta cosa... no sé, cap on hem d'anar ara. Les coses que t'has fet i que has viscut, coses que tu destacaries. El que destaques de les vivències, experiències, realitzacions... Sí, llavors, jo, ja, això lo del començament, que vaig començar fent cançoners, perquè sempre m'ha agradat que la gent cantés, però m'ha agradat no perquè sí, sinó perquè estic convençut de que quan un grup de gent canta una cançó, passa alguna cosa. Si un dia qualsevol, que pot ser avui o quan sigui, tu vas al camp del Barça i la gent diu: tot el camp és un clam, dius: ah, mira que bé. Però si la gent comença a cantar tot el camp i es posen drets, a tu se't posa la pell de gallina. I això què és? Màgia? No sé què és, però és una força que uneix tota aquella gent a través d'una cançoneta. Bé, jo això ho trobo fantàstic. I això jo crec que passa amb moltes i moltes coses, amb totes les cançons. Jo ho he provat durant el llarg d'agafar el Testament d'Amèlia. Una cançó llarguíssima, molt bé. Poses la lletra, 50 persones, cadascú que la tingui, diu: ei, anem a cantar amb calma, sense cridar massa, mirant d'escoltar els altres. I vas fent, i vas fent, i vas entrant a dintre de la cançó, i és com una, no sé, com una impressora 3D. Surt una cosa diferent, surt una cosa que no hi era abans. Surt una... Bueno, i a mi aquesta emoció, i això dura un moment, després, zero. Això a mi m'encanta de la faràndula. Les coses, un pintor pinta i queda allà. Un paleta fa una casa, un palau, i està allà. Tu fas una cançó, mentre cantes la cançó és viva. Si no, no existeix. És morta, no existeix. I per això, jo un dels interessos que he tingut és precisament amb les cançons antigues, les que cantaven els nostres avis, que es continuïn cantant ara. Perquè si les cançons no són vives, es moren. I d'alguna manera la faràndula és aquest pulmó, aquest fer respirar la tradició. Si les cançons antigues no hi ha ningú que les faci, els hi dongui la volta com...
es podreixen, és com un femer, és com un que no va. I llavors per això necessitem no només recuperar les cançons com abans, sinó cantar-les a la manera d'ara. I aquests diferents cançoners que he fet, doncs, bueno, mira, ara aquí us en ensenyo algun. Us ensenyo les cançons de Beget. Això va ser l'any 76. Vam anar a Beget i vam fer el que fèiem habitualment, que és quan la gent sortia de missa un diumenge, ens fotíem a cantar com uns desesperats i mirar de fer una rotllana de gent i després dèiem qui sap cantar alguna cançó. I si ens cantaven alguna cosa o així, lligàvem caps i després anàvem a casa seva o el que sigui. A Beget ens van començar a venir a cantar, però moltes cançons fins que les dones van venir i que han d'anar a dinar. I llavors bueno, ja ens van convidar a dinar a l'hostal i ja vam quedar. I resulta que, esclar, Beget, si hi heu estat, és un poble que queda com una mica aïllat. Fins l'any 50 o 60 no tenien carretera ni llum. És bastant aïllat, no? Quan posen la llum, llavors què fan? Ells habitualment van a l'hostal els dissabtes a la tarda o els diumenges. I allà tothom fa el que bonament pot i canten alguna cançoneta. N'hi ha un que toca l'harmònica, un altre que explica xistes, una dona que sap moltes cançons i va fent. I un dia darrere l'altre, una setmana darrere l'altre, doncs tothom acaba sabent el gran repertori que tenia la gent diferent. Llavors, quan posen la llum, la gent es compra una tele. I llavors, ja el dissabte a la tarda, ja no va a l'hostal. Es queda a veure el que donguin el dissabte a la tarda. Bonança, va a veure bonança. I llavors això crea una... Ah, i després fan la carretera. I quan fan la carretera la gent es compra uns 600. I llavors el dissabte o el diumenge se'n van a la discoteca. Ja no van a l'hostal. I llavors hi ha com un tall generacional entre els que vivien abans de que hi hagués aquests avenços i els de després. Els de després no saben totes les cançons, en saben menys. Els altres les sabien totes i sabien de què anava cada un. Hi havia uns cantadors fantàstics. Aquí és un d'aquí Beget, era en Samarra. Aquest el llogaven a les colles de segadors perquè cantés. I si volia segar també, però ell havia de cantar. I si cantava, la seva colla acabava abans que les altres. O sigui, el llogaven de transistor, de ràdio, diguéssim. No hi havia ràdio, doncs el llogaven amb ell. I la gent anava més alegre i més... Bueno, mira, està bé, això és curiós. I mira... Aquestes són com una mica les cançons de la meva vida, bastant, perquè les he mamades molt i les he escampades bastant, i hi ha molts grups que canten moltes cançons d'aquestes, que les que tocaven a Beget. Una altra cosa és, per exemple, això és les cançons de Mataró. Jo per casualitat vaig trobar unes músiques del mestre Tomàs que eren de l'obra del cançoner popular de l'any 1932 i 33. I llavors, perquè es va morir, perquè quan es va morir el mestre Tomàs ho van posar tot en una habitació, i llavors aquella habitació al cap d'uns anys s'havia de deixar tot el pis, i llavors va venir una neta que diu: Jaume, aviam què podem fer amb això. Dic: ostres, jo no què sé, tu. I vaig agafar un bloc i diu: mira, jo et puc mirar, aviam què passa aquí. I vaig trobar que eren unes cançons de Mataró, de l'obra del cançoner popular, que no havien arribat, que s'havien perdut. Es havia perdut el...
el que, bueno, no estava ni a Montserrat ni a Suïssa, no estava enlloc. I llavors doncs, vam trobar que la lletra, la música l'havia agafada el mestre Tomàs i la lletra l'Esteve Albert. I llavors buscant coses de l'Esteve Albert, que ja estava mort, llavors va resultar que vam trobar que estava a l'Arxiu Comarcal de Sort, perquè l'Esteve Albert estava emprenyat una mica en tothom i estava amb la Generalitat, estava picat. I llavors no va voler vivir a Andorra, i llavors camí d'Andorra a la biblioteca més propera era la de Sort, i ho va deixar allà. I ho vaig poder trobar, també de xurro, però bueno. Llavors vaig anar a la gent de Mataró i vaig dir, hi ha aquestes cançons, això estaria bé fer un cançoner. I bueno, i no hi van posar gaire afició, però van dir, bueno, fes-lo. I llavors el vam fer. I llavors jo vaig anar a buscar els músics de Mataró i van dir, per què no cadascú no agafa, cada grup no agafa una cançó i fem un disco amb temes d'aquí? I es va fer el disco i va ser divertit. I ja està, i va quedar aquí. N'estic content, però bueno, podria haver sigut més. El que sí que n'estic molt i molt content és d'aquest. Diu, les cançons de Santa Eulàlia de Ronçana, 1925 i 2010. Resulta que l'obra del cançoner popular va passar per Santa Eulàlia el 1925 un dia. Tenien la seu central a Caldes i anaven fent, bueno, sortides a diferents llocs. I van anar a Polinyà i una mica més i els atonyinen, perquè hi havia una dona que deia, que s'ha cregut aquí, que ens voleu treure les nostres cançons o no sé què. Però van marxar corrent i estaven acollonits. I llavors van agafar l'autobús i van venir aquí. I llavors anaven a la rectoria i va dir, veieu aquí, i el rector se'ls va treure de fora i van trobar un altre, bueno, van treure 20 cançons d'aquí. I després d'una dona que era filla d'aquí, però que havia anat a viure a Lliçà, van recollir 20 cançons més, total 40 cançons. Jo vaig trobar aquestes 40 cançons i llavors els vaig reunir les diferents entitats i vaig dir, mira, hi ha aquestes 40 cançons, ara us les canto. Els hi vaig cantar. Estaria molt bé fer un cançoner i estaria millor fer un disco. Qui s'apunta a fer un disco? I si algú vol cantar més, portar més cançons d'ara, millor. Van venir 40 cançons més. I llavors s'hi van apuntar 500 persones a gravar el disco. Des de l'equip de futbol, grups de mestres, o bueno, grups de dones que surten per passejar, per caminar. Una cosa extraordinària. Una cosa extraordinària. Jo, per mi, és de les experiències més fortes que he tingut. I després aquí hi ha, bueno, aquí tota la gent que canta i molt bé, i això està ben editat. I la gent, com se sent aquestes cançons? Diu, es cantaran en altres llocs, però aquestes les cantaven els nostres avis. I llavors això dona un sentit de pertinència, que està molt bé. I algunes d'aquestes cançons es van cantant a les escoles, com a cançons d'aquí. Això em dona... A mi és de les coses que m'ha donat bon rotllo. Això, veure que no és... Jo sempre he vist que el perill de recollir cançons no és el perill. Un cop recollides les cançons, el perill és guardar-les en un arxiu, en un armari. No hem guanyat res, perquè aquelles cançons, si no es canten, d'aquí 50 anys, la gent no sabrà si són d'aquí o són del Japó. No els hi sonaran. I la feina de la faràndula és aquesta, que sonin com a cosa d'aquí. Bueno. Digue'ns alguna cosa del mètode de gralla. Mètode de gralla, home, sí.
Home, he parlat abans de la revista Gralla, però no us he parlat de com va sortir això. Això era l'any 76 i era jo ja no sé si era l'abril, el Sant Jordi del 76 o del 77, i que va sortir la primera revista Gralla. Jo me'n recordo que vam anar a les Rambles de Barcelona, a les Rambles, i vam posar amb una tauleta d'aquestes plegables i una senyera, sempre la senyera, i llavors veníem revistes gralles i llavors ens fotíem a tocar la gralla com uns animals i la gent no sabien però què és això? Diu, això és un instrument català, diu, i això què és aquesta revista? Diu, és català això? I jo feia subscripcions i em sembla que aquell dia vaig fer més de 100 subscripcions a la revista Gralla, a les Rambles. Qui era el que tocava? Jo recordo que era, jo hi era, hi havia, potser també, hi havia el Rafael Sala, i jo, em sembla que també hi devia haver el Xavier Urriols i la Paquita, però ja no ho recordo massa bé, ja no ho recordo massa bé. O sigui, jo recordo com una cosa que la gent tenia ganes de dir, ei, si això és del nostre país, si això, jo m'apunto, em faig soci d'això. I aquesta revista resulta que tenia diferents apartats. I llavors van dir, home, hi hauria d'haver aquí per començar una mica de mètode de gralla i que sortís per fascicles, cada revista que sortí un capítol. I llavors em van dir, Jaume, t'ha tocat a tu. Diu, no. O sigui que jo vaig fer el mètode de gralla per militància. No sóc molt bo jo tocant la gralla. Però bueno, s'havia de fer, no? Llavors vaig mirar de fer una cosa així més científica i llavors la Paquita hi feia tot de cosa de repertori. I després, quan es va treure de la revista Gralla el mètode i es va publicar amb un volum, això doncs, és un volum que el signem la Paquita Roig i jo, perquè, bueno, fèiem això. Sí, quines persones creieu que vau tenir mestres, personatges significatius que heu conegut, tractat, que podem explicar a aquestes persones i com us han influït? No ho sé. Abans he parlat al començament d'unes persones, és clar, a nivell musical, jo vaig estudiar la guitarra amb el mestre Tarragó, que és tot un personatge, perquè a part ell em deia no vulguis ser guitarrista, tu sigues músic. Perquè ell, a part de tocar la guitarra i de ser concertista de guitarra, ell tocava la viola i era viola solista de l'orquestra del Liceu. I era molt bon músic. Després em vaig fer amic amb l'Oriol Martorell i aquest potser és el que em va marcar més. L'Oriol Martorell, i llavors, bueno, aquelles coses que fas de joves i així, com de dir, escolta, això ho tens molt mal organitzat, eh? Vols que vingui jo i t'organitzi? Jo diu, sí, sí, organitza. I tenia piles allà de partitures i així, i jo vaig anar remenant i, bueno, jo anava aprenent, anava organitzant-hi, però... I llavors, l'Oriol Martorell em havia ajudat molt amb la cosa de, per exemple, amb les gravacions del grup de folk. Jo li portava prèviament allà, de, mira, hi ha tot això, diu, posa-la així mateix, tal com està, diu, mira que toquin una mica més afinats, si pot ser, però va per aquí, i barrejat, no vulguis fer massa subtemes o coses així, aquesta cosa barrejada està bé, i és el que vam fer. Després un altre personatge és l'Enric Gispert. L'Enric Gispert era director del cor, em sembla que es deia l'Aleluia, era més o menys de la mateixa tinta que l'Oriol Martorell. Havia portat un cor molt rigorós a la universitat. Era un músic molt, molt primerat i llavors... Jo no sé si era... Em sembla que
té alguna cosa a veure, potser us en parlaria el Romà Escales d'aquest personatge. Bueno, no ho sé. Aquest era amic del Raimon, dic que era perquè es va morir ja fa uns anys. Hi havia gent que li costava tractar amb ell perquè era molt, molt primirat, jo dic. I a mi, jo no sé per què li devia caure bé, perquè jo no sóc gens de primirat, jo més aviat vaig pel broc gros. Però llavors a mi em fotia canya, però vam col·laborar molt amb els espirituals negres. Vam fer un cançoner d'espirituals negres i un parell de discos també. I llavors ell tenia una quantitat de material de discos d'espirituals negres americans, però que jo mai havia sentit unes coses tan poc comercials i tan documentals, uns documents fantàstics. I ell ho tenia, tot això. I era un personatge que jo respecto moltíssim. I després, altra gent que... per exemple, no sé, ara se m'acuta el Carolino a l'hora de fer corrandes, el Carolino de Folgueroles, és un personatge. Jo he après molt d'ell, tot i que m'he tallat la coleta de corrandes, diguéssim, de corrandista improvisat, però m'agrada l'aire que té, que és... tot i que a vegades pot ser que algun vers potser no té les 7 síl·labes i potser n'hi ha hagut algun en té 8 i algun altre en té 6, però l'aire el té com ningú. I després, miro d'aprendre de la gent amb qui treballo. A vegades ho aconsegueixes més i a vegades aconsegueixes menys, perquè... he treballat amb músics que són molt bons, amb el Rafael Sala i després tots els de l'Orquestina Galana. Són músics molt bons. Hi ha el Marcel Casellas, hi ha el Ferran Martínez, el Toni Oró, el Kiko Piste, el Fons Rojo. Són músics fantàstics. Tot i que a vegades hi ha una diferència. Jo no em considero pròpiament músic, tot i que faig música. Tampoc no em considero un poeta, tot i que faig versos. No sé què sóc, però bueno. Hi ha el xiste aquell que expliquen de... Diu, quina diferència hi ha entre un músic i un cantautor, diguéssim. Doncs que un músic, quan puja dalt l'escenari, el primer que fa és afinar. I un cantautor, quan puja a l'escenari, el primer que fa és somriure. Són dues coses diferents. I a vegades, jo he volgut fer les dues, però em formés la de cantautor, diguéssim. Perquè la comunicació és el que m'interessa més. I llavors això fa que a vegades doncs, el ritme se'n vagi cap pistraus o els compassos o els acords i em miren i diu, Jaume, què fas? I llavors miro de centrar-me i demano disculpes a llavors. Quines entitats o grups heu creat, co-creat? De quines en sou soci o en formeu part o n'heu format part? De grups musicals, d'entitats i aquesta del Telstar 33. Després, hi ha una altra entitat que es diu Llorers Florits. Els Llorers Florits, això és una cosa que vam fer, això quan era? Doncs al començaments de finals dels 60 i començaments dels 70. Hi havia el Joan Serra, que era el tècnic, juntament amb la Núria Quadrada, eren els tècnics de dansa, d'expressió corporal. Hi havia la Núria Sagarra, que era la tècnica de l'expressió oral.
I després jo anava com a tècnic d'expressió musical i també hi havia en Jordi Pujol de Marduix, també amb la cosa més musical i més teatrera. Aquest grup, no sé, fèiem uns cursets interdisciplinaris en què s'ajuntaven aquestes diferents formes d'expressió i vam fer uns cursos a Menorca, uns cursos al País Basc. Jo d'aquella època recordo que vaig estudiar molt, o sigui, bueno, vaig fer unes fitxes de totes les cançons recollides a la Mades, les publicades. Jo tinc unes fitxes escrites fetes a mà de totes les partitures. Això vol dir que jo abans les tocava totes, les estudiava, tenia... Bueno, això com a entitats que no són grups musicals. Què és el que fèiem exactament? Fèiem això, assessoràvem a mestres, fèiem cursos... Fèiem de... cursos, formació. Sí, sí. I però de tot no només, barrejat interdisciplinari. O sigui, recordo que la cosa del ritme havia de dur doncs unes paraules i llavors aquí hi havia la improvisació també verbal o al revés, una poesia que això doncs s'havia de posar una música i aquesta música s'havia de ballar i s'havia de fer amb uns ritmes previs. I aquí estudiàvem, bueno, teníem les coses de... Llavors hi havia aquí, hi havia el Karl Orff, que hi havia era un sistema d'aprenentatge musical i bueno, i estàvem una mica amb això i després també amb un... ara no em sortirà el nom, amb un més centre europeu que era... Bueno, que és molt conegut, però... Bueno, company del Béla Bartók i que tenia un sistema de, que en deien de la solmització relativa, però ja no... Ara no me'n recordo els noms. Bueno, i fèiem això, aquests cursets, però més que res era també, era sobretot per fomentar la creativitat amb els diferents, entre les diferents persones, I que cada persona també veiés que havia de fer coses diferents disciplines. Però com a grups, el primer va ser amb el grup de folk, que va durar un any i mig, perquè no podia durar més, perquè eren masses galls amb un galliner. Però mentre es va durar, va tenir una força espectacular. I hi havia un bon rotllo, i ens vam acabar de bon rotllo també. I allà hi havia el nucli de lo que després va sigut el rock català i lo que ha sigut el folk català, diguéssim. Després d'això vaig continuar un grup que es deia Els Sapastres, que és amb el grup que vam voltar per tot Catalunya. Primer érem sis, però n'hi va haver tres que se'n van anar a la mili, i llavors els altres tres vam fer la campanya. Després d'això vaig anar una mica sol i després ja vaig anar a partir de la Marxa de la Llibertat, que era el 76 també. Aquí vam començar a tocar amb el Rafael Sala Després vam anar eixamplant una mica i va venir en aquest duo internacional, Arnella Sala, perquè vam anar a Tübingen a tocar, no sé per què, bé, amb el tall, hi havia el tall, hi havia coses on... El tall hi era, el tall, sí. Que jo... Es va morir llavors el com es deia, el tio del tall que es va morir. Ara no surt el nom. Miquel? No, sí, bueno... I llavors els va afectar molt. I llavors jo a vegades els animava que havien de trencar el mal rotllo i havien d'actuar. I llavors actuava amb ells. I aquí a Tübingen ho vam fer així també.
Ortega. L'Ortega era un tio que tenia una marxa molt gran i es va morir. Van quedar ells molt fotuts, molt fotuts. I llavors, doncs, no sé com, ens van dir que per anar a Tübingen, no sé qui ens ho va dir. I vam anar. I és collonut perquè ens va rebre un tio alemany. Hola, què tal? Com anem? Cap on? I parlava perfecte i no havia estat mai aquí. I a Tübingen em sembla que és la segona biblioteca o era que de llibres catalans, després de la central, o de, hi havia, era aquella, fantàstica això. Bé, el cas és que després de, que així pels amics en dèiem Arsa, Armella Sala, aquí llavors va venir el Quico Alpiste, que portava la, feia la tenora i clarinet, i després aquí vam... hi va haver la Copla Cotofluix, que és una copla que va durar un any, el 79, el 79, bàsicament. Que n'hi havia molts que érem ocupes a gallecs i altres no. I era una copla que bàsicament tocàvem... no tocàvem sardanes, tocàvem algunes sardanes, però poques. I fèiem més balls vuitcentistes i no vuitcentistes, tal com es feia a la Catalunya Nord i tal com ho feia el gran mestre Max Abart. A la Catalunya Nord les coples ho feien tot, el ball i les sardanes i el concert, amb la mateixa formació. I llavors és fantàstic tocar un bolero amb sardana, amb copla. I llavors això és el que fèiem, era intentar buscar, trobar sons que ens hi sentíssim còmodes. Aquí vam arribar a ser 15 o 16. Els tres que he dit abans, el Rafael Sala, el Quico Alpiste i jo, vivíem d'això, dels bolos. Quan ens sortia un bolo, no podíem dir que no. I si en aquell mateix dia en sortia un per la Copla Cotofluix, nosaltres dèiem que no hi podíem anar, perquè en vam deixar alguns bolos per anar a la Cotofluix, però la Cotofluix no donava per pipes per tanta gent. I llavors però vam veure, però és bonic, eh? Diu, sí, vale. I llavors ens vam reunir 5 d'aquí i vam dir, fem la galana, i vam fer la galana. Que llavors, diu, aquí podrem viure, potser, i vam... I així va ser com... Em sembla que jo hi vaig estar 6 o 7 anys amb la galana i després ho vaig deixar. I perquè em vaig cansar també de... Les coses tenen el seu cicle. Jo feia d'enllaç entre el públic i els músics. I llavors anàvem tenint èxit i com més èxit tens, més se puja a l'escenari i més focus necessites i més altaveus. I llavors tot això demana un to de veu diferent. Tu pots parlar així, però quan va pujant tu has de dir hola, Déu us guard, benvinguts, i cada vegada més. I va arribar un moment que jo no podia, que això em trencava. Jo volia tornar a parlar normal i llavors ho vaig deixar. I llavors va ser quan vaig començar a fer-lo dels romansos, que ja m'agradava molt. I així n'estic fins ara. Quina és la que t'ha agradat més d'aquests grups? On t'has disfrutat més? Tots aquests, des del grup de folk fins al romancer? És que he disfrutat amb tots, amb el grup de folk, perquè és el primer, amb la galana potser perquè era el més madur, i després, però jo m'he realitzat més sol, en sol, i llavors tocant també, llavors aquí venien els solistes de la costa que havien estat a la galana, doncs també m'acompanyaven, però per exemple els solistes de la costa tenim amb el Toni i el Ferran, tenim un bolo aquest diumenge que ve i ells no saben què tocaré, jo tampoc no ho sé, però jo els hi diré en fa major i 3x4 i ningú s'enterarà de res. Ei, moltes ja les saben, però algunes no.
però bueno, jo m'hi trobo la mar de bé, m'hi trobo la mar de bé. I sí, jo trobo que amb el Rafael Sala és amb qui he fet més coses, i amb el que faig últimament els discos des que vam fer les cançons i balades d'en Villon, amb lletra d'un vilanoví, bueno, no vilanoví, però sí, un que vivia a Vilanova, un en Jordi Teixidor, de la saga dels teixidors, d'aquests de l'obra del teatre aquesta de bueno. Doncs ell va fer unes traduccions, i llavors jo vaig, però d'això deu fer més de 10 anys o 15. I llavors, bueno, ja vam fer uns discos amb el Rafael que ell hi posava. Jo primer faig la cosa bàsica de la melodia i una mica d'acompanyament, i ell després hi posa tot de coses. I després hem fet un altre amb les Tallers, i ara aquest de les Sabates d'en Jaume sobre la lleva del biberó, que és una... És un tema que molts llocs, molta gent ha viscut coses així, i resulta que ara expliquen coses els nets dels de la lleva del biberó, perquè els fills moltes coses no les saben, perquè no, els que van anar a la lleva del biberó, o molts dels que van anar a la guerra, ho han volgut callar, i això és un desastre. I en els nets els hi han explicat coses que no han explicat en els fills. I és fantàstic anar a algun lloc, cantar alguna cançó de llavors, i que et surt quantitat de gent. El meu pare ho era, i va passar, bueno, i t'enteres d'anècdotes fantàstiques. Que és, això és de les coses boniques que té la faràndula, el fet d'anar voltant per aquí i per allà, i mira, i estàs bé. Tu, jo, un dels discos que he escoltat més teus són les Canciones de l'Amor Prohibido. Ostres! Sempre he tingut la curiositat de com veu fer aquest disc, d'on va sortir això? Sí, les Canciones de l'Amor Prohibido va sortir just després d'acabar-se el grup de folk. Llavors, nosaltres fèiem uns bolos per... Bueno, cantàvem molt per suburbis i l'àrea metropolitana, diguéssim. Havíem anat a cantar al Camp de la Bota, i hi havia el Candel per allà. I llavors, a part de fer el nostre repertori, fèiem cançons en castellà. I llavors, hi va haver... Jo ara no recordo qui... Jo diria que vaig ser jo, però no, igual va ser l'Albert Batista, que va portar un llibre de Jesús López Pacheco, un poeta de Madrid que es va haver d'exilar al Canadà perquè, bueno, perquè se li tiraven a sobre. I llavors eren unes cançons, que les Canciones de l'Amor Prohibido, que diguéssim, que deien coses que estaven molt bé, que eren unes cançons atrevides i trencadores. I llavors hi vam posar música i les vam cantar. Vam posar música entre els sis. Però després d'aquí hi va haver l'Albert Batista, el Ramon Casajoana i el Josep Molí, que se'n van anar a la mili. I després ho vam defensar la Consol Casajoana, l'Àngel Cirissa i jo, bàsicament. I els vam cantar per aquí i per allà. I mira, i després ja s'ha quedat allà. Sí. No, bueno, després em va trucar el fill de López Pacheco, que un cop ja mort son pare, ell és director de cinema i fa o de documentals, i va fer un documental sobre son pare extraordinari, que es diu De Madrid al Hielo, perquè se'n va anar, bueno, al Canadà, que feia molt fred, diguéssim, i llavors explica una mica totes la cosa aquesta de que se'n va haver d'anar, perquè, bueno,
se li tiraven a sobre, se li tiraven a sobre, i això pels anys 60. Us heu relacionat amb els diferents serveis i direccions generals del Departament de Cultura dedicats a la cultura popular i tradicional i a l'associacionisme? De quina manera i amb quina valoració? És que no ho he sentit bé. Us heu relacionat amb els diferents serveis i direccions generals del Departament de Cultura dedicats a la cultura popular, tradicional i associacionisme? Sí. Quina manera i quina és la valoració? Bueno, home, sí que m'he relacionat, esclar. Sí, sí, que m'he relacionat amb tota la cosa aquesta així. Ja, m'he relacionat d'abans, diguéssim, de que existís, diguéssim, perquè jo el 76, quan vaig tenir tot el material d'aquest de Beget, o potser era el 77, vaig anar al Consell d'Investigacions Científiques i els hi vaig dir, voldria veure, cotejar aquestes cançons amb altres, aviam quines variants hi ha, de quins llocs, i em van dir que era molt difícil, que em digués quina cançó volia en concret i que ja me la traurien o que ja buscarien. I em va semblar que, dic mira, diu, les que nosaltres hem trobat estan aquí, diu, les quedeu, i si vosaltres voleu col·laborar, bé, i si no, doncs no, i ja està. I ells, allò s'ho sentien una mica com propietat d'ells, i va quedar així, això. Però suposo que també uns senyors que han fet, que tenen uns estudis, els hi costa, amb un que no té estudis d'això com jo, doncs dir-li que tenir una relació de tu a tu. I no ho sé, eh? Jo ho entenc, això també. Però a vegades sap greu, perquè dius, home, perquè aquesta gent no... O sigui, jo ja hagués posat l'empenta per escampar coses, però bueno, va anar així. Altres vegades, aquesta vegada no va anar massa bé, però altres vegades sí que ha anat bé. Altres vegades sí que ha anat bé. No hi ha hagut mal rotllo. Hi ha hagut una cosa, a part d'això, hi havia una cosa, les cançons de les Planes d'Hostoles, que les vam anar a buscar també allà i ens les van servir, bueno, però això ja era amb la Generalitat, eh? Això ja era, això deu fer, no fa ni 15 anys, potser fa menys i tot. I bueno. Altres coses, home, hi ha coses que ha fet el departament en què hi ha col·laborat i molt de gust. Hi he col·laborat amb molt de gust, per exemple, amb lo de el Dansàneu, una cosa que es feia també, es va fer a Llívia, que em van encarregar una mena de coses sobre la roda de l'any, i això ho vaig trobar molt, molt divertit, diguéssim, que t'encarreguessin una cosa que tu has de rumiar, has de buscar, has de... I això està molt bé, això està molt bé. També vam fer una cosa amb el Joan Serra sobre l'Ulisses, que també el departament va recolzar força. Bueno, altres vegades, ja no és com a departament, però bueno, alguns llocs s'han callat una mica, com per exemple la cosa de Manresa, que a vegades s'han callat aquí una mica la relació aquesta, perquè jo vaig demanar per actuar i em van dir que no dues o tres vegades, diguéssim, i dius, vale. Perquè no, suposo perquè tenien molta gent i tenien altres interessos, vull dir que no passa res, hi ha molta gent. Alguna vegada has consultat o has vingut a fer recerca a la biblioteca? No?
bueno, del CAR és la direcció general, l'anterior centre de documentació. No, l'únic que he fet és més que anar a consultar en general la biblioteca, el que sí que és l'obra del Cançoner Popular, que això, microfilms, els microfilms aquests sí que els he consultat. Que això estaria molt bé que si es pogués escanejar, perquè cada vegada es veuen més malament. Però em van dir que no hi havia diners, però bueno, això és una llàstima, perquè el microfilmat queda... Bueno, però hi ha el que hi ha, i això està bé, diguéssim. El que passa és que jo aquí també hi vaig poc a les biblioteques de Barcelona. Vaig poc a biblioteques, però si vaig a biblioteques vaig o la d'aquí Santa Eulàlia o la de Granollers. I allà, bueno, no hi he anat. Hi he anat per aquestes coses concretes, hi he anat per això de les Planes d'Hostoles i jo no me'n recordo què més. En algun moment la vostra feina ha tingut una incidència i un coneixement d'abast internacional? També suposo si hi ha hagut alguna actuació, diguéssim, amb més quilòmetres pel mig? No, hi ha hagut aquesta cosa d'anar a Tübingen i després que havíem anat alguna vegada aquí a la Catalunya Nord. I després havia d'anar a Sicília amb una trobada de Canta Història, però no va anar més, no hi vaig anar. No, el meu abast internacional és bastant limitat. Heu intervingut en projectes o activitats destinades a fer arribar la cultura popular a l'àmbit escolar o formatiu? Home, i tant, mare de Déu, ja me n'en descuidava d'això. Durant molts anys he fet per escoles i per instituts, he fet dues coses. Una, concerts o recitals, diguéssim, de diferents coses, o de romansos o de poesia, i per una altra banda feia també uns tallers. Els tallers aquests consistien en que agafava màxim 50 nanos i llavors estàvem 3 horetes, 2 hores i mitja o 3. A la primera part jo em presentava, els hi cantava un romanço, explicava, els mirava de fer atractiu, després de cantar-lo mirava d'analitzar què és el que havien fet i llavors analitzàvem per una banda la lletra i llavors la música. I llavors fèiem uns exercicis de mètrica, com fer, per exemple, doncs de 7 síl·labes, com fer versos de 7 síl·labes. I llavors agafar una cantarella, terorerorerorar, terorerorerorà, i llavors quines són les síl·labes planes i quines agudes. I després fèiem exercicis de rimes, paraules acabades en barra, molt bé, guitarra, fantàstic, botifarra, molt bé, però hi ha altres, pissarra, fantàstic. I llavors, o paraules rimades amb cantar, i llavors sortien 10.000. Dic, ei, perquè és un verb. Per tant, si tu tens problemes per rimar, tu poses un verb i et serà fàcil. Però si tots són verbs, queda llavors uns versos així de mercadillo. Una cosa barata. I llavors feia uns grups de 4 i cada grup feia un romanço sobre el tema que volgués. A vegades era que sobre la profe de mates que s'ofegava perquè venia un o el que sigui, depèn. I feien la lletra, feien la música
i si veies algun que era així, llavors feia fer dibuixos. I llavors, al final, ho presentaven. I havien vist que podien fer una cançó sobre un tema que volguessin ells. I llavors jo, mentrestant, anava passant pels grups mirant que no s'encallessin. És molt resultant, això, és molt resultant. I jo havia gravat unes quantes coses, perquè n'hi havia alguns que tenien molta traça. I llavors, si n'hi havia algun que tocava algun instrument, feien un interludi. O llavors ho buscaven una tornada. Això està bé, la cosa aquesta creativa a partir de la cosa popular. I això ho he fet durant molts anys, potser 15, més de 15. 15 anys, quina època? Doncs dels 90. Dels 90 fins que vaig dir... Però, bueno, que deu fer 5 anys o 6. 5 anys o 6 vaig dir... potser 20 anys, doncs. Sí. Igual que cantar... Anar a cantar en un institut és un repte, perquè d'entrada ja veus aquells nanos així, però bueno, tu vas allà i dius, jo estic convençut de lo que jo canto, és fantàstic, i jo et convenceré tu de que és fantàstic, i d'entrada ja només quan tu entres a la... a l'aula, que a vegades era un pavelló infecte o un lloc de fer gimnàstica, bueno, però jo ja vaig a saludar cada un, quan entren, hola, hola, sóc el que cantarà aquí i estic content que hagis vingut. I ja estava desmuntat el tio, i ja callaven. A vegades em anava millor i a vegades pitjor, però normalment colava. I llavors amb nanos així, jo cantava el Quico Sabater, no qualsevol cosa, i els tios s'acollonien, perquè són històries fortes, i més històries que jo em crec. Si jo no me les crec, jo no les puc fer creure a ningú. Jo m'ho he passat bé amb això. Com la veus, la cultura popular a l'escola, la cultura tradicional? Bueno, que va fent, però no acaba de... perquè no hi ha ningú que doni un cop de puny a la taula. És com amb la música. Com va la música a l'escola? O llegeixes o no llegeixes. Tu saps llegir? Sí. Tu saps llegir? No. Si no saps llegir, ets un analfabet. I llavors no diguis que hi ha grans coses. I amb la cultura popular, sí. O ens hi tirem o no ens hi tirem. Ei, per mi, jo no sóc expert en cosa d'ensenyament ni res, però jo crec que hauria de ser una cosa una mica més decidida. És el que es diu del quilòmetre zero i de la cosa de gastronòmica, doncs és exactament el mateix, és exactament el mateix. I ens estem perdent per altres llocs quan ho tenim aquí, ho tenim aquí. Diria jo, també entenc que no és gens fàcil, que no és gens fàcil, però s'haurà de fer un dia o altre, potser quan siguem independents serà més fàcil, no ho sé. Jo pararia 5 minuts. Sí, pararem 5 minuts i encarem la... I a la part final aquesta? Sí, mira. Ja, aquí no ho sé jo, però no sé què he de dir aquí, no m'ho he estudiat això, no ho sé. Bueno, quina creieu que ha estat la funció de la cultura popular i del món festiu a Catalunya des dels darrers anys del franquisme fins a l'actualitat? No ho sé quina és la funció, no ho sé, depèn de com la miris, però vull dir que... Això de la funció de la cultura popular, o no ho sé. És que no sé què és la cultura popular, saps? Si és només aquesta cosa més etèria de sentir-se
d'una casa, d'un país, d'una terra, això o t'hi sents o no t'hi sents, o hi és o no hi és. Si és un seguit d'actuacions o de coses, llavors és una altra cosa, no? Si va lligat, i també va lligada una cosa amb l'altra, evidentment, suposo jo. Si ha estat útil, quina utilitat ha tingut? Sobretot en aquells anys de la transició. Sí, ja, en la mida que la gent sent que hi ha una cosa que es fa pública, el representa o si sent ell representat, això li augmenta l'autoestima, i això sempre és bo per tothom, per les persones i pels pobles. I la cultura popular jo crec que aquesta funció la té, perquè és que ha sortit d'aquí també. Bueno, no sé si ha sortit, i també és que és la manera d'expressar-se que té, que de la gent, no sé. Com veus, ho tinc una mica confús, diguéssim, a nivell acadèmic. Jo m'he limitat més a lo meu. Jo sé que si canto una sèrie de coses, i si canto una sèrie tant de repertori com d'una manera concreta, no és perquè sí, sinó que ho he anat treballant mica en mica, i ho he anat polint amb el que ha anat, amb el que ha anat aportant la gent, o el que jo he vist, si colava més, si colava menys. Vull dir que és el... I llavors el fet de fer... Això no és el que em preguntaves. Ara volia dir que és una cosa... El fet de repetir una cançó o un romanço moltes vegades, però moltes, el vas polint i n'estic content. O sigui, i tot i que sempre té com un bategar una mica diferent, però va tenint una cosa que jo què sé, que no sé què era. Em sembla que es deia el Cairós. Cairós? El querigma, anava a dir, sí. El querigma és... Ara aquí vaig a fer una mena de xulada, que em sembla. El querigma és el que explica en grec el missatger, és kèrix. I el querigma és el que explica el missatger moltes vegades. I el querigma és la notícia superescueta. I la Bíblia és querigma. Tot el que ha estat és de tradició oral, i una persona ha anat explicant una, i 10, i 100, i 1.000 vegades, va polint. I va dient el que ell creu que és. Això és una... Bueno, una cosa similar a el que jo he fet amb romansos i cançons, diguéssim. Buscar aquesta manera de amb el mínim que signifiqui el màxim. Per mi i per la gent, diguéssim. Això, i llavors, no sé, això... Estem així, aquí. Mm-hmm. I com es vivia la festa i la cultura tradicional quan éreu jove, i com es viu ara? Què ha canviat i en quin sentit? Bueno, abans hi havia moltes menys opcions. O sigui, abans, quan jo era jove, hi havia el guateque que es feia a cases, i eren els balls dels 60, hi havia els shadows i les músiques aquestes, i no hi havia una opció que fos autòctona d'aquí.
i després les coses, en aquell temps, moltes coses que teníem d'aquí s'infravaloraven perquè ens deien que ens havíem de semblar, o ens volíem semblar nosaltres, a les grans metròpolis. I per això doncs, agafàvem les seves formes i les traslladàvem aquí, per no voler ser provincians, però jo considero que aquesta és una manera, una mena de definició de provincianisme és aquesta, agafar una cosa de l'altra i fer veure que tu, i ignorar el teu. És el que ha passat moltes vegades en moltes festes majors, vull dir que és, diuen, no, home, que festa major sense mariachis, doncs hi havia un moment en què gairebé totes les festes majors hi havia mariachis. Per què? Doncs no ho sé, però hi havia algú que tenia interès en els mariachis. No sé. I la gent, mira, també ja li agradaven els mariachis, no? Però, esclar, sona més llunyà, sona més llunyà. Podem dir que ha canviat potser un sentit fins i tot identitari d'orgull d'un mateix, o? Sí, sí, esclar. Ha millorat. Sí. Home, i tant que ha millorat, i tant que ha millorat. I més que podria haver fet, i més que podria haver fet, també, perquè també molts productors o molts programadors també han tingut el criteri aquest de la modernor, que això ens ha fet, jo crec que ens ha fet bastant de mal. O sigui, en nom de la modernor han posat una etiqueta. A vegades, a tot el de cultura de popular és de xiruca o d'espardenya i barretina. I això no tothom, evidentment, però algú ha fet això. I llavors és una llàstima, perquè et fan veure que és contraposat una cosa amb l'altra, no? Jo m'he cansat, ja al final ja no ho dic, o sigui, de dir, doncs no, que a mi m'interessa l'antic però estic per la modernor. Semblava que t'havies de justificar cada vegada. Doncs jo no em vull justificar de res, jo vull fer el que bonament em sembla, i no, però tampoc no vull combregar amb rodes de molí com et fan fer a vegades. Després, pels anys 70, a les meitats, hi havia gent que deia, vosaltres sou una merda, ara portarem gent de l'estranger i veureu que és bo. I dic, bueno, també portareu programadors de l'estranger, suposo, no? Per veure com ho fan. Clar. Home, sí que a vegades sí que tens la sensació de ser el fill tot tu, de la faràndula, que dius, bueno, però és el que hi ha. Suposo que el context del país, el context del país, quan dic país, dic Catalunya, dins d'un estat, dins d'una cultura, tot això també perjudicava a l'hora de fer el canvi. No entenc, què vols dir? Si parlem de com va progressar la cultura tradicional des de la joventut fins ara, sí. en la creença, diguéssim, la consciència nacional, per dir-ho d'alguna manera, com a país, Catalunya dins d'un estat, també condicionava aquest trillada provincials, per d'anyi barretina... Sí. Jo suposo que és un... són unes cartes ben jugades per part del centralisme espanyol. O sigui, de... El que no és igual per tothom és una porqueria, diguéssim. I això és el que no va. Però, tornant una mica enrere, quan tu eres jove o petit, les coses de la cultura popular clàssiques, diguéssim, Nadal, sí. Cantàveu? Home. Com ho vivíeu, el Nadal? Home, sí, el Nadal, esclar, que cantàvem. El Nadal cantàvem. I anàvem pel carrer i cantàvem. I anàvem als pastorets. I els pastorets era una cosa important. O Sant Joan, com es... Sí, i per Sant Joan fèiem fogueres al carrer i les saltàvem i ens cremàvem i tot això. I,
I després sí. Però això ha canviat molt ara. Sí, sí. Com ho valores? Què és el que feies? No ho sé, home, era més... clar, vull dir... No hi he pensat, no hi he pensat. Jo ara aquí visc, que no és, això no és Barcelona, això és un poble també, és diferent la percepció que se'n té a dintre d'una urbs cosmopolita, que no pots fer res, perquè vull dir, és per fer un foc, bueno, ara la cosa de focs no es pot fer foc en lloc, però vull dir, per fer qualsevol cosa, vull dir, sembla que sigui impossible, que s'han de demanar molts permisos i moltes coses. Però aquí en un poble tot és molt més fàcil, vull dir, aquí ens posem fàcilment d'acord i hi ha uns punts de trobada que es fan. Jo no sé si vaig viure uns moments d'un final d'una manera natural de viure les festes. Era un però era, per mi era un final de viure les festes com sempre s'havia fet. I després això, fins i tot això va anar amb un aigua barreig de digue-li de fer una cosa nova, una cosa diferent, fins a quin punt. Llavors hi havia algú que ho volia apartar, oblidar tot això. I llavors altra gent, doncs, que... Doncs, no sé, d'usar tot aquest material i, si en cas, es pot recrear una mica el que amb la cançó seria la riproposta, potser. Hi ha una cosa de... Hi ha una cançó de l'Espinàs que diu no cantaré més a la vora de la mar. Diu, com tu fes el que vulguis, però vull dir... Però no, que no sigui perquè és una cançó antiga. Perquè si fos això, hauries de dir no cantaré mai més Mozart. Si no vols cantar Mozart, no cantis. Però vull dir que si algú vol cantar, que el canti. L'únic és que, llavors, al costat de... O bé, aquesta mateixa cançó la pots cantar diferent, o al costat d'aquesta hi pots posar una altra sèrie de cançons i tenir-les de tu a tu, com amb una fruitera, que hi ha diferents fruites. I en aquest moment pot ser... En aquest moment... no sé, potser encara hi som en aquest moment, de triar què és el que revitalitzem i què no. No ho sé. Però, jo què sé. El que sí que és que no es pot oblidar tot, com suposo que no es pot agafar tot sense més ni més. No sé. Ni que sigui la figura del caganer, doncs, canviar-la, anar fent figures diferents amb això del pessebre, no ho sé. Creieu que la vostra aportació al món de la cultura popular i la festa tindrà una continuïtat, vull dir, hi ha deixebles, per així dir-ho, i serà recordada? Home, recordada, un temps així, sí, un temps prudencial, la meva dona, sí, però... I que hi ha noves generacions que ho pelen millor que jo, esclar que sí. És un carro que l'únic és que primer estava aturat i nosaltres l'hem engegat, però ara hi ha gent que fa molt bé de carreter, saps? I que pot anar, ha d'anar... Ha de triar ell la direcció, també. Vull dir, la gent més jove li ha de fotre tot. Diguéssim, i nosaltres, doncs... Sí, reconeixement, no ho sé. I d'aquí, no ho sé. Sí, m'han donat molts premis. I a vegades afalaga, però a vegades dius... Per què ha servit, diguéssim, això? Donen una creu de Sant Jordi, dius, vale, està molt bé, però què vol dir això? D'entrada ja me la va donar un senyor que deia que era honorable aleshores.
Ja potser l'hauria de tornar, que és de greu, no? Després dius, bueno, però escolta, aquí, per què em donen a mi una creu? Perquè si la meva professió està com menys tinguda, jo suposo que a partir de que em donguin una consideració a mi, doncs la professió tindrà una consideració també millor, però no. No canvien les coses. I llavors dius, bueno, vols dir que no, quan la gent dona un premi, no se'l dona l'organitzador mateix? No ho sé. És posar-hi una mica de sifon, saps? Perfecte. Sí, alguna cosa que pensis que ens deixem... Que et tens al cap alguna cosa que ens vulguis... Alguna cosa que hagi quedat... Ara no, ara estic supercansat, ara em van... Ara tinc les... Ja fa estona que tinc... Sí, tinc les embussades, les autopistes. Tinc un embús aquí dintre. El futur, bueno. El futur de la cançó popular. Eh? El futur, el deus... Sí, home. Jo, el que, de la cançó popular, el que m'encanta més ara és la cançó improvisada. La cosa... La cançó improvisada ara em té... Jo hi vaig estar... Jo vaig estirar una mica. I vam començar uns corrandarios en el... I vam fer corrandes i jo m'hi pujava allà i encara me'n recordo. Una... Ens van llogar a la Universitat de Prada el Biel Majoral i a mi per fer una mena de combat de gloses contra corrandes. I vam dir, ostri, ho vam acceptar. I dic, collons, Biel, què hem de fer? I bueno, doncs, saps què? Ja vinc aquí a Mallorca. I vaig anar una setmana. I vam intentar aquella setmana parlar només en vers. I és horrorós. És horrorós. Jo em despertava a les nits, a mitja nit, tot eren paraules, tot eren paraules. I ens en vam sortir, diguéssim. Però llavors jo vaig dir prou, no vull passar per... I potser havia d'haver passat aquesta, perquè després, això ho he explicat en el Mateu Turí, que és el capo, i diu, a mi també em passava, sí, però després ja... I encara, sí. I diu, bueno, jo em vaig tallar la coleta, diguéssim. Però llavors està agafant una força tan gran, i és un espectacle, anar a Espolla, és extraordinari. Ho teniu filmat, lo d'Espolla? Això s'hauria de tenir filmat, eh? Però perquè és extraordinari. Però és que a més, ara fa 4 dies ho han fet aquí a Sant Quirze d'aquí del Vallès, eh? I a tot arreu on es fa. Al Delta de l'Ebre ho han fet. I tenir material d'això és, bueno... I veure com la gent és capaç d'estar 6 hores seguides allà. Però si no tenim gaire res del Carolino ni del... Ni del... Clar. Tortosa. Sí. Bueno. Què et semblen millors, els d'ara o tu que coneixes el Carolino? Home, el Carolino té l'aire, però va més justet. Home, el Belda... El Canalero... Clar, bueno, el Canalero, bueno, és que la cosa dels els del Delta, els tortosins són, és un món a part, eh? El Canalero té la gran cosa de que va ser el primer que ho va fer en català. Sempre es feia en castellà. Però bueno. Ara els mallorquins estan fotent en els d'aquí, perquè els mallorquins rimen A-B-B-A, rimen tots, eh? A-B-B-A. I aquí la corranda és A-B-B-A.
C, B, només rima segon i quart. I això és molt fàcil. I els mallorquins diuen, tios, heu d'anar... Però això no s'improvisa. Però costa, costa. I ho estan fent ara, ho estan fent, ho estan fent. Jo això ho trobo fantàstic. Igual que el nivell instrumental és molt bo. Perquè hi ha hagut una sèrie de coses, i això, per exemple, hi ha hagut aules de música, que no és perquè sí, que... Hi ha uns instrumentistes molt bons, com no havien sigut mai. Tu, i quan eres jove, n'havies sentit una cançó improvisada? O sigui, què? Quan eres jove, sí. Però jove, dic, cançó improvisada? No, no, no. A nivell familiar, no, tampoc? No. Bueno, sí, de colònies fèiem el Domine. Una cançó que ara... una cançó d'improvisació que era, que es deia el Domine, però prou, i molt, molt barata, molt, molt, molt senzilla. Bueno. Sí, home, i les... aviam, jo d'alguna manera també m'he viciat amb el romanço d'encàrrec, rimant també segon i quarta. I llavors jo aquí m'hi he passat moltes i moltes hores volent comprimir al màxim. Un romanço d'encàrrec a mi em costa 40 hores. I llavors, aviam, dono masses voltes, o sigui, vull dir, amb el mínim possible, una cosa. I amb la cosa improvisada no ho sé fer així. Em surt, en lloc de fer amb una quarteta, improvisant n'hauria de fer amb quatre. I llavors em xoquen cables per aquí dintre. Bueno. No vols engegar la merda a ningú? Eh? No vols engegar ningú a... Ah. Si vols... Si vols engegar el merda amb algú que parla de Pujol... No, bé, jo què sé, no, no, no. No estic aquí jo per... No. Home, tothom fa el que pot, i uns fan més, i uns altres menys, i uns... Sí, i uns es posen més medalles que altres, però això sempre ha sigut així. I no sé, pels que es posen més medalles amb ells mateixos són els que penquen més, i els... però això també ja es veu una mica. I llavors a mi el que m'empipa és que parlin en nom meu, saps? Que jo sempre dic que el dia que jo em mori, si algú vol parlar, que ho faci amb calçotets. I és això. I poca cosa. I poca cosa, perquè arriba un moment que tot i pertany al món de la tradició oral, les paraules em rellisquen, perquè cada vegada costa més mirar als ulls d'una persona i dir, et crec. Jo en trobo poques. N'hi ha, eh? Però vull dir, ei, dels que manen, els mires als ulls i dius, digue'm el que vulguis, però no et creuré. Però tu amb els joves sí que t'hi... Sí, sí. Les sí. Generacions et tacten com un mestre o no? Amb les? Joves generacions, la joventut. Home, faig moltes coses, Jo he fet aquí... Bueno, mira, ara acabo de fer una cançó que acaba de sortir amb un grup d'aquí Santa Eulàlia que es diu De cara a la paret, que són rockeros, i hem fet una cançó meva amb ells. O havia fet... Què havia fet? Amb els decrèpits de Figueres, que aquests ens coneixien perquè aquests sempre cremaven fotos del rei, eh? I llavors els hi fotien moltes i deien, ja m'hauries de venir a cantar. I bueno, hi hem de fer peles, però, vale, ja vindré. I havia anat dos o tres vegades i llavors van dir, bueno, fem alguna cosa junts, sí, home, sí. I llavors ens havíem fet alguna cosa així, que el Són Boletaires,
I algun altre més ho hi hem fet. I per cert, va ser amb els decrèpits que amb el Joan Serra ells van fer alguna cosa seva i jo vaig cantar el romanço del Quico Sabater. I al final vam fer amb el Joan Serra el ball d'homenatge, que potser era la primera o la segona vegada que el fèiem. I em va encantar perquè era un públic escà, l'escenari era petit i cutre i no hi cabia, i el Joan Serra diu, ho faré a terra, dic, ho faré a baix. I va fer una mica de rotllana, i al moment d'això es posa allà, ell es descalça, i va ser una meravella, bueno, una cosa, veure que un públic que no és el seu habitual, com respecta aquell moment i com el sent, bueno, jo és de les emocions fortes que vius. Bueno, això no es viu amb gaire gent que no sigui com tu o com el Joan Serra. Sí. No, per això que sí que faig coses amb gent. Ja m'agrada, esclar. No sóc un desenganyat que dius no, tot són mentides, tot és fals. No. Alguns, jo, tu mires els ulls de la gent i dius, digues el que vulguis, però és que no. I és clar, bueno, mira, en fi. Doncs estic molt content que m'hagueu gravat tontes aquestes tonteries que he anat dient, i algunes coses les he pensat i altres estan tal com han sortit bonament. No vol dir que demà les digui totalment al contrari. Molt bé, molt bé.